Els habituals del Mercat de Bellavista s'han trobat aquest matí amb una nova parada, la de l'Ajuntament de les Franqueses, que ha aprofitat l'ocasió per sortir al carrer a explicar el pla de barris a la ciutadania i demanar la seva opinió sobre els aspectes que cal millorar en aquest nucli del municipi. Ho han fet a través d'unes enquestes on els veïns i veïnes han pogut valorar la vida al barri i prioritzar i suggerir accions de millora. Entrem als tres àmbits de la convocatòria del Pla de Barris: les millores físiques, les millores mediambientals i les millores socials i comunitàries, i a partir d'aquí se'ls ofereix diverses propostes i d'aquelles poden escollir entre una o tres de cada bloc, i finalment tenen dos apartats, un per poder escriure lliurement i opinar sobre les propostes que han escollit prèviament en l'enquesta, i un altre per fer propostes que no estiguin dintre d'aquests punts que hi ha en cada bloc. Les enquestes d'aquest matí formen part del procés de participació ciutadana que ha impulsat el govern local per definir la proposta que presentarà la Generalitat. Un procés que va començar la setmana passada amb una primera sessió informativa on van acudir més d'una trentena de persones. Els veïns i veïnes de Bellavista són molt conscients del que suposa Pla de Barris, perquè fa 10 anys ja van participar a la primera convocatòria, i els canvis que va tenir Bellavista en aquella primera convocatòria van ser molt rellevants. Es van fer moltíssimes renovacions de façanes d'edificis, es va transformar completament la plaça Espanya, la plaça de l'Esbarjo, es van poder col·locar els dos ascensors que tenim al barri, i tot això la gent és molt conscient d'aquesta convocatòria, l'oportunitat que suposa per al barri. La pròxima sessió participativa serà el dimarts 19 de maig a la Biblioteca de Bellavista i està oberta a tota la ciutadania, tant aquelles persones que ja van assistir a la primera trobada com a les que no.